Què més? Jo volia fer-li un parell de preguntes a vostè, també a la consellera. Vostè, tratant el tema d'unió, de les obertures de seus i tal, ahir li van donar un ultimàtum al partit, al seu partit, a Unió Democràtica. Avui, el tema de la seu, l'apertura de la seu al Vaticà, no és també donar-li un toc d'atenció a Unió Democràtica, perquè el tema aquest ho portava molt bé gent d'Unió Democràtica. El tercer seria posar de representant d'aquesta seu al senyor Rigol. Aquesta seria la pregunta. No, realment admeto, diguem-ne, una capacitat d'imaginació. Certament, en la formulació, si més no, de la seva pregunta. No dic que vostè tingui més o menys imaginació, perquè no sóc ningú per jutjar-ho. Si vostè recorda quan vaig anunciar la creació de la delegació d'Itàlia, ja vaig anticipar que probablement hi hauria una delegació a la seu, perquè sí, jo ho vaig anticipar, i a més perquè en alguna ocasió, en algun fòrum, no sé si era en aquesta roda de premsa o al Parlament o en no sé quin lloc, sé que públicament ho vaig expressar. Per tant, és una decisió que s'està coent de fa mesos i que respon a una lògica que res té a veure, que té una lògica, per tant, de visió de país, de conjunt, i no té res a veure amb les dinàmiques de partits en absolut. La següent seria el conseller d'Economia ha dit que si Madrid toca el tema d'educació i sanitat, el govern de Catalunya es plantarà. Què vol dir? Bueno, primer, posar en alerta informació que a vegades es passa o es vol passar, sembla d'una manera desapercebuda, però que nosaltres cacem el vol, on s'ha comunicat per part del govern de l'estat espanyol a la Unió Europea les previsions pressupostàries per als propers, no sé si són 2 o 3 anys, d'acord amb els propis requeriments que fa en el govern espanyol les institucions de la Unió Europea, i ha comunicat negre sobre blanc. El que passa que això no ho presenten a bombo i plateret, miren a veure si pot passar una mica desapercebut. Ha comunicat el Ministeri de Hacienda del govern espanyol que, segons el seu criteri, els propers anys la despesa en relació al producte interior brut de sanitat i d'educació ha de ser més baixa. De moment això no està consolidat enlloc, entre altres coses perquè s'hauria de consolidar en els pressupostos de cara a l'any que ve, però de moment han enviat aquest paper a Brussel·les, per part del govern espanyol. És que això no és una especulació, això està posat negre sobre blanc, i evidentment a nosaltres ens sembla molt greu, perquè la situació, diguem-ne, dels serveis públics d'ensenyament i de salut, ja ho hem dit mantes vegades, estan molt al límit. I evidentment pensar que en la previsió de l'exercici que ve de l'any 16 i de l'any 17 encara s'ha de passar menys no s'entén per enlloc, i la temença que tenim és que contemplen una caiguda d'ingressos que només s'explica perquè estan pensant en una reducció del marc normatiu dels impostos, i aquesta és una idea que nosaltres no compartim, perquè el primer que s'ha de fer és garantir la prestació dels serveis públics, i quan tu tens garantida la prestació dels serveis públics i l'economia té una tendència de continu creixement, posem per cas, aleshores et pots replantejar la fiscalitat que hi fas, però la nostra visió és aquesta, que de fet és la que hem practicat aquests darrers 4 o 5 anys. La consellera, tenen algunes dades sobre si ha crescut, perquè he vist que dintre de les mesures el tema de les dones de 25 a 45 anys amb fill encara ha crescut el número de dones en aquest sentit? I la segona seria, s'està al corrent en aquest moment del tema del pagament de les residències de la tercera edat amb les concertades?
Miri, començo per la primera. Vostè feia referència a una de les mesures concretes que jo he citat, que té a veure amb incentivar l'ocupació en aquest sector, en el sector d'atenció a les persones, de persones joves, específicament dones d'aquesta edat amb càrregues familiars. És evident que estem parlant d'un segment de la població que té un índex elevat d'atur, però també coneixem com una de les cares de la pobresa el de les famílies uniparentals, en aquest cas dones amb fills a càrrec. Aleshores, vam treballar ja l'any passat, conjuntament amb el Departament d'Empresa i Ocupació, amb la patronal del sector de residències de gent gran ACRA, amb un conveni per tal de procedir amb la col·laboració del Servei d'Ocupació de Catalunya i els propis serveis d'aquesta patronal per tal de prioritzar la contractació de persones, de dones amb aquest perfil. Va funcionar bé i, per tant, una de les mesures del Pla de lluita contra la pobresa vol extendre dins del sector amb altres organitzacions, amb altres entitats, perquè creiem que és una bona eina de prioritzar, d'intensificar l'acció amb un perfil que coneixem, que tant per la via de les dificultats d'accés a un lloc de treball, però també amb la vessant més dura, que és la de la pobresa, existeix i està així documentat. La segona de les preguntes, que té a veure amb els pagaments, he de dir-li que malgrat les moltes dificultats que patim en l'àmbit de la dependència i la pèrdua progressiva de recursos de l'Estat, que en els darrers 3 anys el podem xifrar en 240 milions que hem anat perdent com a conseqüència de les retallades que l'Estat en matèria de la llei de la dependència ens ha estat infligint, en aquests moments estem pagant amb normalitat dins d'aquest context, insisteixo, de moltes dificultats a les residències, però també al sector de la discapacitat. Estem en uns mesos, malgrat les moltes dificultats, insisteixo, de normalitat. Gràcies. Sí, una pregunta pel conseller. Volia saber quin és, si podria concretar de Viena i Roma, quin és el nivell d'activitat que hi ha